El projecte europeu de recerca en el sector de la mineria, Optimor, que lidera i coordina l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa, està arribant a la seva fase final. És la primera vegada que el centre manresà, adherit a la UPC, coordina un projecte europeu. Aquest té com a objectiu l'optimització de processos de processament de mineral pel tàntal i el tungstè i es troba en la fase de validació de resultats a la planta pilot que s'ha instal·lat expressament a les instal·lacions de l'Escola de Manresa. Aquests equips que són unitats individuals que han servit per fer validar els resultats individuals de cada una de les etapes de procés, però també estan interconnectats entre ells i ens permetran fer les tasques de validació de tot el procés de manera conjunta. Tots ells estan interconnectats amb el sistema intel·ligent de control que permet optimitzar tot el conjunt de manera integral. I això ens podrem demostrar doncs, que el projecte ha aconseguit aquestes millores de procés que es pretenia en les seves condicions i objectius inicials. El tungstè i el tàntal són de vital importància per a les empreses de noves tecnologies, com la fabricació de telèfons mòbils. La Unió Europea té dependència d'aquests minerals, però no en pot explotar els seus recursos. El projecte Optimor, ideat per augmentar el rendiment en la producció de mineral de tungstè i tàntal per mitjà d'un control avançat i flexible de trituració, mòlta i procés de separació, busca la manera d'explotar-ne mines dins d'Europa mateix. El projecte va començar l'1 de desembre del 2014 i ha implicat investigacions a universitats i instituts de recerca de Suècia, Alemanya, Regne Unit, Oviedo i una empresa catalana, a més de la pròpia EPSEM, que ha treballat en els processos de mòlta. Els treballs de recerca que s'han dut a terme aquí a l'Escola de Manresa han estat molt centrats en el que seria els processos de mòlta. Concretament, hem desenvolupat uns molins a petita escala. Aquest que tenim aquí al costat és un d'ells, que ens han permès fer estudi en profunditat del procés de mòlta via seca i via humida. Aquest equip s'ha desenvolupat completament per persones que han treballat en el projecte aquí a l'Escola de Manresa i ens ha permès arribar doncs, a uns models de procés amb els que tenim una representació del que està succeint en aquest procés. Els models sorgits de Manresa ja han estat publicats i mostrats a congressos i events internacionals. La iniciativa, que ha comptat amb un pressupost de prop de 5 milions d'euros, ha servit també per posicionar la Politècnica de Manresa en el panorama científic europeu. Aquest projecte de recerca que hem liderat i coordinat des d'aquí, des de l'Escola de Manresa i des del grup de recerca en mineria sostenible, doncs ens ha permès intensificar el que són les relacions en altres centres i universitats on fan recerca en mineria i en processament de minerals. Hem intensificat molt els llaços amb ells, el treballar de manera conjunta amb un projecte de recerca finançat per la Unió Europea i això doncs, ens coneixem més i ens permet doncs, millorar totes les relacions i futurs projectes que puguem fer, ja siguin per iniciativa nostra o per iniciativa d'ells. Tot i això, a nivell de partner, l'Escola Manresana fa temps que participa en programes europeus de diferents àmbits.